Benvolguda Mareta, Mare de Desemparats, des d'este lloc privilegiat voldria parlar-te esta nit, en nom dels xiquets i xiquetes del nostre poble de Torrent. Voldria donar-te les gràcies per estar sempre amb nosaltres, mostrar-nos el teu suport, per regalar-nos el teu somriure, que és plena d'alegria, per oferir-nos la teua mà, que es dona vitalitat, per mostrar-nos com es vols en eixe cor que tens tan gran i per donar-nos eixe abraç en moments de debilitat. Eres la nostra guia, el nostre exemple a seguir, per poder aconseguir viure en un món millor. Però com som humans, moltes voltes t'hem fallat i avui et volem demanar, sabent que es vas a donar, el més humil dels perdons. Voldria per acabar donar-te l'agraïment personal per este any que m'has fet viure, per haver complit el desig que en silenci et vas demanar en l'ofrena de l'any passat quan et vas donar el meu ram. I vull, Mareta, que sàpies que Torrent t'estima molt, que està desitjant que arribi el mes de maig tan frondós per passejar-te pels carrers i regalar-te les seues flors, que en forma de cants i paraules brollen dels nostres cors. I així tens els nostres rams, que contents t'anem a donar. Valencians, torrentins i forasters,